So, hello. Hola. Yeah, that's it. We are Playmodes. Aquí som In fact, we're a Playmodes. small studio Som un which is petit based estudio que really està near from where we are now. situat We are in molt a small prop town d'aquí, called Flaçà, en un like poble que es diu 10 minutes in Flaçà, train a 10 from minuts Girona. en tren de Girona. And I basically, bàsicament we like to ens agrada describe what we do as descriure el que fem audiovisual com research. We haven't found recerca a audiovisual. No hem a better estat capaços de collection trobar of una words millor to forma de descriure-ho, compress, everything that we do. So we think perquè tingui en compte tot el que fem, perquè inclogui tot el que fem. I ens agrada molt aquesta idea de fer recerca, que és una cosa que fem molt sovint, i ens agrada definir-nos així, com a investigadors audiovisuals. I el que fem bàsicament és jugar amb les tecnologies. Bàsicament, la nostra feina es basa en aquests conceptes principals. Hem estat fent aquesta evolució des de la pantalla fins a l'espai. Venim del camp dels DJs i ens hem estat movent cap a la idea de colonitzar els espais amb les tecnologies audiovisuals, i aquest és un dels nostres punts principals en la feina que fem. I també aquesta idea de relacionar el so i les imatges d'una forma molt precisa. És una cosa que explorem molt i som músics visualistes, per dir-ho d'alguna manera. Jo soc músic, en Eloi és un visualista. Per tant, bàsicament intentem crear tots aquests projectes, doncs fem el so i les imatges. I també hem trobat des del començament, quan vam començar a treballar, que hem buscat maneres d'orquestrar els sistemes complexes de formes senzilles, i hem estat fent molta recerca sobre com controlar sistemes audiovisuals mitjançant noves eines o desenvolupant noves eines, i això és el que ens ha portat aquesta idea de do it yourself. Ens encanta crear les nostres eines, per tant, bona part de tot el que fem ens ho fem nosaltres mateixos, és self-made. El software o el hardware, perquè col·laborem amb altres persones perquè creïn, però bàsicament són els elements principals en el que es basa la nostra feina. I doncs hem fet com una mena de sopa, concentrada en un vídeo. Potser si vau venir ahir, doncs algunes imatges ja us sonen, i les vau veure durant la xerrada de Telenoica o després amb l'Àlex Posada, perquè nosaltres col·laborem molt amb ell. Bé, treballem junts, diguem. Avui intentarem centrar-nos en entrar amb més detall en alguns dels darrers projectes, no presentant una cartera de projectes, sinó entrar en detall en com fem les coses, com funcionem. I la primera que ensenyarem és DAS, el mapping audiovisual que vam fer per Karlsruhe, a Alemanya. Era un
un edifici not 200, enorme 300 meters. de més de Huge. So 200.000 metres. yeah, there was a setup of like I 8 necessitàvem, projection points doncs, with 8 punts de 3 projecció. 20K projectors on each one. So like a 24 Per tant, hi havia com uns projectors. It 24 was a huge. All this was projectors. done by the organization, and we were given I like the ens van layout donar doncs, of la distribució, diguéssim, of the building that was huge. de l'edifici, So que it was era enorme. 10,000 pixels. Per tant, eren and then uns we had like the 2D layout and the 3D 10.800 model. So píxels. basically we Era un could model en concentrate 3D on contents. i bàsicament that's podíem quite good. concentrar-nos en el contingut. And the starting que està point, bé. or I we were el commissioned punt de partida by these d'aquest people, encàrrec, and the work that they want us to reference was this one from la feina que volia que small féssim. images from the Telenoica ja crew. veieu aquí més imatges que són de Telenoica també, And that was like the starting point. i like this aquest black era el and punt white de abstract partida, stuff. aquest visió So en blanc i basically, as we negre. had like this Per tant, previous teníem reference, aquesta referència prèvia, we wanted to work with these que ideas volíem treballar amb or aquestes keep to idees these concepts o of working with black and white and mantenir-nos en working aquestes with idees, minimalist treballar geometry, amb blanc i minimalism negre, amb el graphics, minimalisme, making some research on perception tricks using audiovisual technologies, una mica de so, recerca trying to en figure els out how to create optical trucs illusions, de percepció, les working, il·lusions òptiques, as we are working treballar with this també idea of black and white, amb aquesta idea del also blanc with i negre, doncs contrasts, treballar també not amb just at the formal contrastos, level, but no només a also nivell formal, in sinó a conceptual també level, de so forma working with conceptual, contrasts per tal and opposites treballar was amb also contrastos part i of the ideas opostos. that led to define Això the eren thing. So part de les to idees que summarize all van this, we finished que with vam these like basic incorporar a la idea concepts, final. Per black tant, versus white, aquests són order versus els chaos, conceptes, and nature negre versus versus technology. blanc, So all ordre this versus gave us caos i this naturalesa game of versus opposites or tecnologia. this game of Era un contrast joc de that we wanted to contrastos, work un with. joc de forces oposades. So starting our Per tant, research on quan vam finding references or things començar la nostra that were recerca i inspiring quan vam intentar somehow, buscar referències, doncs we've been looking a lot for contemporary art or from buscant, analitzant art modern contemporani art, things o that art we modern, liked and that coses que were ens more or less agraden, on that line of ideas. més o menys We liked a seguien, lot the work anaven en la by línia d'aquestes Victor idees. Vasarely. Ens agrada He was molt el an treball de Víctor optical Vasarely, artist working que era a lot un with these artista ideas of òptic que treballava contrast molt and amb aquesta idea dels perception contrastes i els trucs de we percepció. used this kind of I imagery as vam an fer servir inspiration aquesta for the work that imagineria, we did. aquestes We also made a imatges visit en la nostra to the feina. foundation of I this vam artist, so visitar la to fundació d'aquest get artista a deeper feeling on i per what tenir una idea was més happening with profunda de that. què estava passant amb això, què We passava also amb això. found, I també ens new artists. Maybe vam you trobar can explain altres a little bit. Well, I think artistes it's novells. not new, it's Bé, jo older, crec que it's tampoc from és the tan nou, 20s. és dels anys But on the 20. research you find this picture, Vam and we trobar said, yeah, durant la that's nostra kind of recerca. expressing a volume with black and white, with L'altre the expressava el torsion of the volum, lines, it's la like expressing the torsió. volume, and we were like I interested on that, so ens we look a interessava bit more. això. Vam And we analitzar-ho start una to mica understand més that, i well, vam that's començar kind a of entendre abstract que shit això and és we like unes it. formes But then we abstractes que ens realized agraden. that it was Però també not ens that vam abstract adonar que no because era in tan fact was abstracte perquè de a fet thing they were era doing in una the cosa que es 20s feia or en els anys 20. to 20s, 30s was als kind anys of a 20, als anys camouflage 30, que thing era for the army, una mena or for de the camuflatge Navy. per So they were trying to, l'armada, per at that time there were l'exèrcit. no like, I en aquella let's say època drones no or hi like, havia like drones torpedos that you can o just press the torpedos button que and es it will poden shoot you, llançar, kill you. I que es So poden this matar is kind of algunes an persones. optical trick for the enemy. Això és So un it's kind of truc difficult to òptic, distinguish in which direction the ship is perquè és moving. diferent, és molt difícil veure And cap at the a end it quina was also direcció s'estan in the movent concept like els this vaixells. kind of a I optical trick, but it's aquesta based on the idea army thing, so it was confusing, but it was really inspiring also. Finding també these things and understanding that these things has been used not just in art, també but also pensar que in tots aquests war. trucs s'han fet servir no només en el món de l'art, sinó en el món de la guerra. More examples, so that's Més for exemples. real, that's not an I artist això no és un making art, like a no és un rave artista party que està in a fent boat. Bé, It's an army, una festa an army amb boat un or vaixell, trying sinó what que they were trying to hide or és un whatever. vaixell de l'exèrcit. I don't know. There were no que sensors intenten and no computer ocultar. vision at that time. It was like just the guy who No hi has havia to shoot sensors en has to aquella època. understand, no? Like La persona, that's the direction, el that's the tirador, speed, and doncs I ha de have to shoot veure, to ha make de it come. captar quina és la And that was direcció kind of cap a la qual to help people va to aquest keep alive. vaixell. That's another one that's frightening and És una mica esfereïdor, aquesta that imatge. kind of illusions we Aquesta really mena like and d'il·lusions we òptiques. love it.
Ens ha agradat molt. Also another, També in this like altra, science or like technology en aquesta versus nature, idea de tecnologia we versus were inspired by naturalesa, this, ens van like inspirar biological tables or like, aquestes I don't know how you call it, like taules, catàlegs species that we were biològics doing by d'espècies biologists que fan servir els as they were like que feien trying to servir draw els all the biòlegs, different things, all the different intentant animals, the species dibuixar that they totes les found. espècies, And we totes les started to capture diferències. many of them I vam and just començar a start to make captar like moltes small i videos vam like començar a fer vídeos com aquests. trying to it's a way of showing a lot of information that it's all related, so like similar species, different shapes, diferents but was a espècies, way of diferents saying formes, però una the forma technology de goes dir really que fast. la tecnologia Technology goes really fast, va molt and ràpida, it's telling you a lot of things i que diu molt with a like stroboscopic effect that amb aquest also efecte we love, estroboscòpic que ens and I encanta. think that's the result. The thing is, for these small seconds, we cut and paste and compose thousands or hundreds of pictures. They were nature pictures and then also technology, plans of tanks, cars, so a lot of stuff. But that was the idea of showing how humankind has got into technology and was one was of the l'ésser humà ha entrat en la tecnologia i va ser com la inspiració per parlar de la tecnologia humana i el desenvolupament amb aquesta successió estroboscòpica d'imatges. També seguint aquesta idea de treballar amb els trucs de percepció, vam trobar aquesta animació increïble, que és com un truc òptic clàssic, que això es fa fent servir 4 frames, estan en loop, i és una imatge que rota lleugerament i que has treballat amb la seva inversa. I amb aquest muntatge tan senzill es pot crear aquesta il·lusió de moviment perpetu. I volíem aportar això, posar això a la façada, i volíem fer servir aquesta tècnica en el mapping de projecció. I per tant vam buscar aquesta mena d'il·lustracions, aquestes imatges fent servir només el blanc i negre, amb imatges amb molt de contrast, per tal de recrear aquest efecte. I també una cosa que ens encanta i que som maniacs d'això és que sempre intentem trobar la part sònica i la gràfica. El que vam fer era crear un motor d'àudio per crear aquest efecte estroboscòpic pel que fa a l'àudio. Per tant, fèiem aquestes imatges invertides estroboscòpiques i volíem fer alguna cosa semblant pel que fa a l'àudio. I'm afraid this can be a little loud. Crec que serà el volum una mica alt, però... Com podeu veure, tot està basat en aquesta música tan maca. Bàsicament el que veieu són dos motors de so diferents que es van alternant de l'un a l'altre a una freqüència que està relacionada amb les seqüències per segon. Farther with this idea of perception tricks. Amb aquesta idea dels trucs de percepció, doncs vam fer servir les il·lusions clàssiques de so. So this is called the Shepard tone. This is basically a sound trick which gives the impression which is always rising in terms of pitch. This goes on and on forever.
So this is something that we also used on the show, and basically you can see here what's the result of all this research and development. So more ideas which relate somehow audio and graphics, or audio architecture and graphics. By looking at the structure of architecture itself, we thought that it could be like easily converted into a step sequencer. Basically, step sequencer is it's a scoring system for audio. So there were a lot of windows on this building, and this building was like separated into different wings. So what we made was to figure out how many wings were there in these different wings. So we found some wings with 16 windows. We found some wings with 4 windows. We found wings with 5 windows. So basically, what we decided is to create kind of a polyrhythmic rhythm or polyrhythmic composition, which was taken into account, or which was transforming this building into a polyphonic step sequencer. Aquesta mena de step sequencer. In terms of visualization, we just pel que fa a la visualització, doncs volíem fer aquesta feina minimalista. And that's the final result. I aquest és el resultat final. Snippet showing that. So we have this header moving forward. Every time this header encapçalament que es mou, i cada cop que passa per una finestra doncs genera un so. I tot es fa amb aquesta idea de seqüenciació per etapes. Com això era un edifici enorme, doncs vam tenir la idea de fer servir codi per fer contingut, i vam intentar diverses coses. Bé, no tenim gaire temps, però us explicarem el que vam fer amb el codi. Va ser com tota la distribució, els vectors dels edificis, que era com finestres o parets, i després vam fer unes composicions aleatòries, 3 a la vegada o 2 a la vegada, per tal de tenir efectes aleatoris. Probablement això es pot fer en el cinema com a efectes, però nosaltres vam fer marcs oberts. No sé que podia ser més ràpid, però pel que fa al codi va ser bastant ràpid. Però la idea d'explorar això de fer servir un codi per fer servir contingut, per obtenir contingut i tenir aquests efectes visuals, doncs va ser una part de la nostra recerca. Aquí hi ha un vídeo, crec. Vam trobar això a internet, que és Gray-Scott Reaction Effect. És com la relació entre dos líquids, diguéssim, i el que vam fer és vam posar un shader, això és un shader, i ho vam portar a Open Framework per tal de veure si podíem incloure això en aquesta façana. I aquestes són algunes de les imatges de prova que vam estar fent. Pel que fa al concepte, doncs això
molts animals i peixos tenen aquesta mena de patró a la pell. Els peixos tropicals tenen aquest patró, o com aquest estampat, diguéssim, però era alguna cosa que imitava el món natural i que estava dintre de la nostra línia conceptual. I vam acabar fent això. Com un shader també amb l'Open Framework. Era tan gran que no vam fer en temps real, però vam fer servir unes màquines de rendering. A veure si veiem el vídeo i podeu veure això va ser el final del show. Això ens vam inspirar en el concepte que ens planteja, fins i tot quan fem alguna cosa a una autopista, al cap d'un o 2 anys hi ha una cosa verda que creix allà en el formigó, i això va ser com això, tot i que un pot intentar netejar la tecnologia, doncs la naturalesa és molt més poderosa. Passem ara a un altre projecte que es diu Axial. És una instal·lació interactiva i tenim diverses versions d'aquesta instal·lació. No és una instal·lació contemplativa, sinó una cosa interactiva, i el que analitzarem ara és la versió interactiva. Primer tenim un teaser, un vídeo que ho explica una mica. So even in its non-interactive mode, this fins i tot la seva mode no interactiva sempre va amb tecnologia real-time,
I bàsicament és la primera instal·lació que vàrem fer fent servir DMX comercial. Abans ho havíem fet amb coses que ens havíem fet nosaltres, amb làser sobretot, però volíem explorar també aquest univers dels espectacles de llum i com heu vist tot es basa en aquest passadís de llum amb 16 punts que es mouen. Yeah, what we add, so as it already was a real-time system. El sistema real-time. This next step was to say, okay, el nostre següent pas va ser dir, per què no permetem a la gent que jugui amb ell? Per què no fem un sistema interactiu? És una cosa que sempre hem intentat fer. No fer que les nostres coses siguin un secret, sinó permetre que la gent jugui amb les nostres joguines, que ens agrada jugar amb les coses i també volem que la gent pugui jugar-hi. Fèiem servir aquests sensors de moviment per la interacció. Aquí podeu veure. També tenim un sistema de simulació perquè no tenim un lloc on podem guardar tot això perquè no tenim totes aquestes llums en propietat, sinó que tenim un sistema de simulació amb tot el que dissenyem. Aquí podeu veure la distribució, l'organització de les coses. Aquí dades del moviment a partir de les mans que va cap a una aplicació oberta de marcs, de frames, que va parar a altres sistemes i que llavors projecta aquesta renderització de les mans i fa servir un feedback, com el sensor capta el moviment de les mans. I aquestes dades s'envien al sistema de llums que mou, que gestiona el moviment i el color de la llum i que rep aquesta informació de l'OSC i va a un motor d'àudio que fa el mateix. Les mateixes dades són enviades a dos sistemes que estan directament relacionats. Parlàvem una mica a la introducció sobre aquesta idea d'explicar aquests sistemes complexos. Quan vàrem preparar aquesta instal·lació, vàrem veure que no podíem quedar-nos amb aquesta idea d'una seqüenciació clàssica, d'una línia temporal clàssica, sinó que havíem de desenvolupar alguna cosa que ens permetés treballar amb més complexitat, però de manera fàcil. Imagineu-vos tots aquests punts que es mouen, que tinguin 25 canals. Si ho multipliques per 16, no sé, tens 300 canals que hauries d'escriure a mà i no volíem fer això. Per tant, vam intentar pensar algun algoritme o crear algun sistema per treballar amb aquesta complexitat. I vàrem pensar que podria estar bé treballar amb oscil·ladors de baixa freqüència, amb formes d'onades o d'oscil·lació, d'ones, perdó, o d'oscil·lació, per tal de gestionar el moviment en els dos eixos i també per al color. I també hi havia aquesta idea de treballar amb aquestes ones transversals. I el que veieu aquí és una metàfora del que estem fent. Imagineu que tenim aquesta corda que estem fent anar amunt i avall i el que volem fer és mostrar quin és el cap d'aquesta corda en diferents punts. Tenim 16 llums i el que fem és mostrar on està el cap d'aquesta corda en diferents punts. I fem servir aquestes dades com a paràmetre de control de la posició de l'X i la Y i també pel color. Potser és més fàcil d'entendre-ho si mirem aquest conglomerat de software. Bàsicament, this is the control system, això és el sistema de control i aquí el que podeu veure, this is the oscillation thing, això és l'oscil·lació
the waveforms that control the whole system, both the lights and the audio. What you see here, this is the sound engine, which is receiving data from these waveforms. And also what you see here, this is the simulation of the lights. So we don't own these lights, so we need some kind of system to be able to pre-compose at home what the installation is going to look like. So we always work with these simulations. We can go ahead with this, maybe we... Potser podríem passar aquestes. This is another example of the same thing. So, to make a clear idea about this, basically we have these waveforms which create control parameters, and these control parameters we use it both for controlling lights and also for controlling audio. So this whole thing together is an audiovisual instrument. I mean, it's not like we make a soundtrack and then we make the movements following that soundtrack, but everything comes together at the same time. So when we are composing movement, at the same time we are composing sound. And when we are composing sound at the same time we're composing movement, so it's a whole instrument, or it's a unique instrument itself. So here what you see on the simulation part, this is a different strategy. The last simulation was based on OpenGL, that was programmed by Eloy using Open Framework. In this case this is Unity, so basically what we do is to model in Cinema 4D the space, and then we manage to create a system where Unity understands each of the lights that we've modeled, and we are able to control these lights using digital protocols, using Open Sound Control. So what we're doing now is just to load presets. You see that each preset has its sound reaction and que té una reacció de so i una reacció de llum. Okay. Next and last. L'últim Next and last project is projecte del que parlarem és un que vàrem fer l'any passat a Barcelona per una festa de la ciutat. Penso que tots tenim gana, per tant intentaré anar ràpid. Ho podeu veure a internet si voleu. Penso que és més important que expliquem com vam fer les coses. So yeah, that was basically you understand now the project. El projecte era un avió, evidentment no posseïm aquest avió, i ens van encarregar, ens agradaria o teniu aquest espai, aquesta estructura, voleu fer alguna cosa dintre, i volíem treballar amb tires de LEDs, per tant va ser un lloc perfecte per començar a treballar amb LEDs, i vàrem fer aquesta instal·lació amb 22 arcs de 140 metres de LEDs, And yeah, we're going to talk about the process that we were doing.
parlarem una mica sobre that's the plane, that's the el inside. procés, That's when això we és make l'interior. the side visit. Vàrem fer What we una saw, and visita it's per kind veure of què hi obvious havia that you see i this és and say obvi you que put veus LEDs això on i each dius wing and you full of posaràs light and you make llum something aquí, interesting posaràs inside. leds So yeah, a then we dintre. Després think about vàrem what can we do pensar there? què podem We fer. do a space travel. I mean, Podem this is fer a un plane, viatge it's espacial, és related un to avió, trips. està relacionat amb els We viatges. like science fiction, Ens agrada la we are ciència working with ficció, light, we can treballem make amb something la llum, futuristic on per there, tant so podem fer alguna cosa like first futurista. clear reference was La primera 2001 referència by clara Stanley era Kubrick. 2001 de We Stanley especially like Kubrick this i ens va agradar sequence, both in moltíssim music aquesta and seqüència, tant pel que fa a la graphically. música com pel que fa a la vessant gràfica. This was amazing visual Això va effects made ser with analog technologies at the time. This uns is efectes visuals fantàstics fets amb tecnologia analògica a basically what we l'època wanted was to i el que bring that volíem into the era digital world inside portar això al inside món the plane. digital dins de l'avió. We went for that. We also loved I this music. ens This is by encantava Gheorghe aquesta Ligeti. We música also de loved about Gheorghe this Ligeti, kind ens agradava també of strange stuff. aquest tipus de música estranya. So first thing was I to la design primera how cosa this que vam fer és technically dissenyar how this was going to tècnicament work. com So basically we funcionaria. had like these 22 Teníem arches on aquests the dels plane. 22 arcs dins de l'avió, van decidir cobrir-los amb tires de LED, teníem eixos molt llargs, 5, i també més LED, 44 windows, 22 44 at each portes, side. We went 22 a for cada analog costat, LED també strips to create like one pixel unes for each tires, of un the windows píxel and per cada create this perspective finestra stuff, or like per clouds crear passing aquesta by or forma whatever. de perspectiva. And then also we had like I this també teníem glass floor. un And then we terra de installed vidre some regular i vàrem posar-hi posar-hi on the floor uns so that we elements could de parlet light people from perquè from, la gent from the pogués estar il·luminada Um, des del terra i hi hagués il·luminació des del floor. More or terra. less, that's it. In I és terms of bàsicament el que materials. vam fer We need to go servir. fast, so. Hem d'anar ràpids, per So tant, that's the scheme, or that's how aquest és everything el works. com Basically, we have funcionava a l'esquema. computer running MapMapper, Teníem which is a software un which is also used computer, for un ordinador que mapping, funcionava or for, amb MapMapper, projection que mapping. In serveix this per case, al we mapping, use per it la for projecció pixel mapping, ho vam And fer servir basically pel what we mapping de had here píxels, was a bunch i aquí of teníem LED, DMX LED controllers. LEDs, uns controladors de LED de MDX, which were in charge DMX, of controlling these LED controlàvem strips. aquestes These tires LED de strips LED. at the end have many LEDs, 60 LEDs per meter. Tenien 60 LEDs per example. metre, And aquestes each of tires these tenien, LEDs is a i pixel, cada or un can be d'aquests controlled LEDs using és un video píxel technologies. que es pot fer servir So, amb we tecnologies made de use of vídeo, that. es We were poden also controlar. using like També fèiem conventional regular servir par LEDs. And we also had like a multi-channel parlets convencionals, audio també un audio àudio system, because we wanted multicanal, also to recreate these perquè perspective volíem effects that we recrear were doing aquests in terms efectes of de graphics. perspectiva We wanted to que have them fèiem amb also els in terms of sound. gràfics, volíem So que també when això es pogués something is reproduir like amb el so. going by or, Quan una cosa s'acosta coming closer to you, the sound cap is a also tu, doing the same. el so també We're fa kind of maniac with that kind això, of stuff. i érem so molt puntillosos something amb that, això. that we always do. És una cosa que sempre And fem. at the end, all these I al final, bunch of lights, i al so there are a fi, lot of totes LEDs, but at aquestes the end, llums, hi ha molts LEDs, if you're used to work with però si pixels, estàs it all acostumat a become with treballar a amb píxels, stupid or tiny tot es texture that was converteix this en size, una like textura molt 500, petita 570 d'aquesta by mida, 31. And that was 517 per what we 31. were, how we I fit all the content was com like podem making a video posar tot with aquest this contingut layout, aquí, and here és com fer un it's vídeo like amb aquesta everything is on distribució. this I thing. tot està aquí. How we do that is Com ho vàrem fer? well, that will come later. Just Bueno, explain this explicaré texture més how tard. it's A split. veure, això So the com es top line divideix. is A la the part lines that you see superior like on the tenim les ceiling, línies these que veiem vertical al lines. sostre, aquestes All línies this big verticals. like Tots rainbow area aquests is all zona the de l'arc de 22 Sant arcs. Martí té 22 And then we arcs. have two I tiny després tenim areas dues like this zones petites, aquestes purple que podem veure and aquí this de color red area violeta that is i on one la side. vermella, This was for the que windows era and for the per floor les lights. finestres So i at the pels end, llums de the terra. problem or how to make the show was to Com animate this el texture problema in aquí era such a com way animar
mà, fer l'animació perquè es convertís en el que volíem. Amb aquesta textura no podem saber què passarà a l'espai. Per tant, vam fer un model per cinema, fèiem servir el Texture Coordinator i hi havia una relació entre aquestes imatges de dues dimensions amb el model de 3 dimensions. I podem tenir una textura Siphon que podem aplicar-lo amb Unity i al final tenim un sistema de simulació i podem treballar amb aquests efectes posteriors i també podem tenir un entorn en temps real Unity per no treballar amb texture, sinó treballar amb 3 dimensions, que és més fàcil a l'hora d'imaginar les coses i veure què podem fer. Aquesta és la simulació. Això és com vàrem fer l'assimilació. Aquí vàrem poder veure, com dic, amb la simulació, com seria, on pots moure, pots veure des del punt de vista de l'usuari quina serà la seva experiència. No volem una renderització realista, sinó més aviat conceptual i creativa des del punt de vista de com funcionarà dins de l'avió. És una representació, és una metàfora de la cosa real, però ens ajuda. Sense això seria impossible crear els continguts que vàrem crear. Penso que anem molt tard. Sí, anem tard i hem acabat. Gràcies. Thank you. Can I ask you something? Moltes gràcies. Us puc demanar alguna cosa? Can we all be cosa? here Podem exactly tornar at tots 3:30? aquí a 2:15, So 3:30. the people who speak Per have the tant, time així to la do their gent thing que without rushing, parla and you tindrà have the temps time to de ask them questions. fer That's the interesting el que han de thing. fer i vosaltres tindreu let's temps try de to eat in preguntar. 1 hour and a little bit, please. A 3:30 ens tornem a trobar aquí. Thank you anyone. Thank you Gràcies. for Gràcies a all tots. these inspiring Gràcies per aquestes presentacions conferences, tan talks. It's fantàstiques. really, I hope you are enjoying as much Espero as que I'm doing. ho estigueu disfrutant Just com very jo ho briefly, faig.